Molt bé. Algun prec o pregunta més? Bé, doncs si no hi ha ningú prec o pregunta més, donem ja per tancat el plenari i abans desitjar-los que acaben de passar a tots bones festes i bons Nadals i que tinguin bona entrada de l'any nou 2008. Sí? que no sols estem en contra de les persones que ens concentrem cada any a l'informament del govern sinó que també hi ha els ciutadans que estan parlant amb el nostre i fins i tot hi ha un percentatge de membres de la Federació Taurina que estarien d'acord en la eliminació de les becerrades així com avui es realitzen. Vosaltres, els que esteu ara asseguts ahir, sou els responsables no sols que Algemesí siga conegut per tot arreu per la crueltat a la que són sotmesos animals innocents, sinó també de la maniobra feta per tal de silenciar la nostra veu de consciència. Considerem que les autoritats municipals no actueu en conseqüència amb la realitat social que hi ha sobre aquest tema. Ignoreu i s'oposeu a les nostres accions legals i pacífiques, les concentracions a l'encreuament. No sols deixeu que ens insulten i intenten humiliar-nos alguns grups d'intolerants sense educació ni civisme, sinó que també intenteu apagar aquesta veu de justícia com heu demostrat aquest any, quan la policia d'Algemesí va demanar al govern civil que feren la manifestació als afores del poble. Nosaltres hem complit el requisit legal, que és notificar amb l'antelació estipulada la manifestació. Però des de l'Ajuntament hi ha hagut una claríssima intenció de silenciar-nos. És per aquesta agressió a la voluntat popular d'expressar-se lliurement i de forma pacífica que demanem la immediata dimissió del responsable de la policia municipal, del seu superior polític, el regidor, i o del responsable polític d'aquest, el senyor alcalde. Moltes gràcies per la seva atenció. Facin el favor i siguin educats si és que teniu educació. És a dir, així no se pot fer cada manifestació. Vostès es tenen que dir que delegació de govern els autoritza a fer una manifestació en un lloc i feren cas omís i se presentaren en un puesto que no estaven autoritzats en contra de la llei i provocant clarament a tota la gent. I aquesta forma que estan seguint vostès no és la més adequada per a manifestar-se ni per a fer. Avui mateix han anunciat en internet que anaven a fer una manifestació que tampoc és l'adequada. El jefe de la policia ha fet el que tenia que fer i té el nostre recolzament. I la meva regidora de seguretat té també el meu recolzament. I la forma que segueixen vostès no és la més adequada. Doncs jo pregaria que se retiren per les autoritzacions que tinguen i que vagin per el camí que es marca la llei. Res més i bona nit.